I tanquem aquest recorregut d'aquests dies repassant les principals propostes de les principals formacions que es presenten en aquestes eleccions generals amb la candidatura del PSC i en la seva cap de llista, en Valle Mellado. Benvinguda. Hola, gràcies. Vostè, a diferència d'altres candidats i candidates per aquesta circumscripció en aquestes eleccions, s'estrena? Sí. Totalment. Què tal l'experiència? Estem acabant ja la campanya. Sí, sí, sí. Què tal l'experiència? Doncs molt bona, molt bona. La veritat, he viscut moltes campanyes des del costat, diguéssim. Des de la cuina. Això mateix, des de la cuina. I ara aquesta és la primera, encapçalant una llista. És un gran honor i una gran responsabilitat, la veritat, encapçalar una llista del Partit Socialista i per aquesta demarcació que ens hi juguem tant. Però és una gran experiència. Molt positiva també, perquè és veritat que a tot arreu on hem anat aquests dies ens han acollit molt bé, molt bé, la veritat, tant els companys com totes les entitats amb les que ens hem trobat. Són diferents aquestes eleccions, són les seves primeres com a cap de llista, ja ho hem dit, no? Però n'ha treballat d'altres. Són diferents pel fet d'estar a estiu, unes eleccions que ens arriben després d'unes eleccions municipals, tot això fa un escenari diferent o no? Influeix, la veritat. El fet de ser estiu, evidentment, pel tipus d'activitat també que s'ha pogut organitzar durant la campanya, això ha condicionat. I és veritat també que a les eleccions municipals, com s'ha pogut veure, especialment el Partit Socialista, venim de fer un esforç immens a tots els municipis. Això es va notar després en els resultats, afortunadament, però... Clar, això es nota a nivell de partit, d'estructura, evidentment, però, com sempre, la il·lusió és la mateixa i les ganes, evidentment, de guanyar, sabent tot el positiu que és per a aquest país que el PSC aconsegueixi uns bons resultats diumenge a la nit, doncs tot això il·lusiona moltíssim i encoratja. Ara vostè deia les municipals, que ens han anat prou bé, deia vostè, no? Les principals poblacions aquí a la circumscripció de Tarragona. Això ha posat, d'alguna manera, un millor camí cap a unes eleccions que tots sabem que es van convocar, si em permet l'expressió, pim-pam, eh? Sí, sí, sí. Els hi ha posat un camí més fàcil? Sí. Jo crec que sí, que és evident que sí. Això fa, per una banda, que nosaltres també estem internament més il·lusionats, el que deia, i segurament també a nivell social, també el fet de que ara es pugui percebre el Partit Socialista com un partit amb molta força en l'àmbit municipalista, doncs evidentment això ajuda moltíssim per a les eleccions de diumenge, clar que sí. Això, en definitiva, és tenir segurament la teva pròpia gent més mobilitzada. Això fa que l'abstenció que tothom diu, vostès creguin que afectarà més a altres que vostès, o no? Molt bona pregunta. Sí, és una possibilitat. Bueno, estem veient, no? Jo crec que aquests dies, clar, estem veient també moviments vinculats a altres partits que directament han estat demanant l'abstenció. Aquesta mai serà l'opció del Partit Socialista. Nosaltres, precisament aquests dies, el que cridem és a una mobilització massiva. Massiva perquè el que se'ns pot venir a partir de diumenge a la nit en aquest país és molt greu, és l'alternativa, diguéssim, no? Ens portaria a un retrocés que pot ser molt greu, ho estem veient ja en altres municipis i en altres autonomies. Per tant, això, no? Des del Partit Socialista tenim claríssim que aquí el que cal per aquest diumenge és que tothom es mobilitzi, especialment totes les persones que tenen molt clar que l'opció d'aquest país és avançar i progressar. Nosaltres el que demanem, que la gent diumenge vagi a votar. No és cap secret que la seva principal crossa, si tenen, si l'aritmètica els hi permet, per formar govern a partir del dia 23, és Sumar. No? En aquest sentit, hi han altres crosses, o quines serien les seves preferències si també necessiten aritmèticament per formar govern? Doncs sí, com ha dit el president Pedro Sánchez, ho ha dit clarament, la nostra opció prioritària, tothom ho sap, és Sumar amb Yolanda
Díaz encapçalant aquesta opció, i després, per suposat, doncs, totes les opcions progressistes que puguin tenir representació en el Congrés i que tinguin molt clar que el que ha de continuar fent aquest país els propers 4 anys és consolidar un projecte de progrés. Aquí no hi ha cap línia vermella. Totes aquelles formacions que ja els hi han donat suport en aquests anys poden tornar a ser socis? Bé, això dependrà també de quins puguin ser els seus posicionaments, també quina és la representació que obtinguin a partir de diumenge i quins són els seus posicionaments. No? Aquí, per exemple, a Catalunya, doncs, tenim algunes forces que ja s'han anat posicionant. No? Tenim, per exemple, doncs, a Esquerra, en aquest cas, que ha dit que en cas d'haver de donar suport a un govern de progrés, aquest cop posarà un preu més alt. Bueno, això és important, també, que tothom ho tingui clar, què vol dir això de posar un preu més alt, quan valen els drets, quan valen les mesures de progrés, les mesures socials que ha aprovat aquest govern i que s'han de continuar treballant i han de continuar avançant. Tenim, per altra banda, l'opció, per exemple, de Junts, que en aquest cas està dient que ja n'hi ha prou. No sabem de què n'hi ha prou, si ja n'hi ha prou d'augmentar el salari mínim interprofessional, de que les pensions puguin continuar revaloritzant-se en funció de l'IPC, de que puguem continuar millorant l'espai de la reforma laboral. Ja ens estan dient que ells no asseguren que el seu suport sigui a un govern de progrés. No? Per tant, això encara ens empeny més a demanar a la ciutadania que tothom que tingui molt clar que a partir del 23 vol que aquest país continuï avançant i que hi hagi un govern liderat per Pedro Sánchez, la papereta que ho garanteix és la del Partit Socialista. Les altres no ens estan garantint que realment utilitzin els seus escons per portar el país cap endavant, cap a avançar en aquests drets, en la convivència que hem aconseguit, no? Sinó que, al contrari, potser prefereixen opcions de bloqueig que ens portin un altre cop molt enrere. Quines, segons el seu parer, quines són les grans assignatures pendents que té l'administració de l'Estat en la circumscripció de Tarragona? Ja sé que vostè m'ho haurà destacar, ja m'ho ha fet, no? Les coses en què s'han avançat en aquests últims 4 anys, però no sempre hi ha temps per fer tot, no? Quines són les grans assignatures pendents? Doncs aquests dies, amb totes les visites, no, que hem fet, tant a diferents municipis de tot el territori com a entitats, no, el que veiem és que hi ha força demanda per impulsar, per una banda, la finalització d'algunes infraestructures, per altra banda, tirar endavant infraestructures que es consideren capdals pel desenvolupament del territori. Hem parlat molt, per exemple, durant aquests dies, no, d'aspectes relacionats amb la reindustrialització, amb què hem de ser capaços de ser un territori més atractiu perquè les empreses que tenim, evidentment, es quedin i puguin créixer aquí, i també més atractius per poder atraure noves empreses de sectors que siguin també competitius, de sectors que ens ajudin a desestacionalitzar la nostra economia, perquè és veritat que tenim alguns sectors, no, que estan molt estacionalitzats, i això condiciona el tipus d'ocupació també, el tipus de llocs de treball que generem. I en aquest sentit, doncs, això, per una banda, finalitza algunes infraestructures, com podria ser, no? Doncs aquesta tarda, per exemple, justament anem a Montblanc, perquè segurament la infraestructura estrella, no? és per fi la finalització de la 27 amb el túnel. Això ja està, no? Això està, però segurament fins després de l'estiu no entrarà en funcionament, perquè ara mateix està tot el que és el sistema informàtic que ha de dotar de... El tema del túnel, sí. Això mateix, no? De tots els sistemes de seguretat del túnel, ara mateix està en proves, per això no es dona una data concreta, però s'espera que al final, que després de l'estiu, per fi es pugui utilitzar aquesta infraestructura. Després, per poder-la completar, realment farà falta acabar de fer uns quilòmetres que l'han de lligar amb la AP2, correcte, i així poder acabar de fer el corredor que ha de ser aquesta via. Tindríem també aquí al territori, no? Doncs un cop que s'han alliberat els peatges, tant de l'AP7 com de l'AP2, i s'ha pogut veure ara, doncs, quines són les necessitats de mobilitat
que això també ha generat i que ja també són històriques al territori, doncs a partir d'aquí també aquesta setmana s'ha licitat el projecte constructiu del tercer carril de l'AP7, no? A partir de l'Hospitalet. Llavors això, al final, aquestes infraestructures són cabdals pel desenvolupament del territori i són importants no en si mateixes, sinó per les conseqüències positives que generen al seu voltant, no? A partir de tot el que signifiquen això per atraure empreses que puguin generar llocs de treball de qualitat, i al final això són més oportunitats per cadascuna de les persones i de les famílies de la nostra demarcació. No m'ha parlat de trens. Aquí també tenim recorregut, no? O no? Aquí hi ha assignatures pendents? Sí, no? Sí, sí, sí. Sí, és veritat, és veritat. Ara mateix, des del Ministeri de Transports, s'està executant el pla de millora de Rodalies. És un pla que està dotat actualment amb algo més de 3.000 milions d'euros i ara mateix portem executat un terç d'aquest pla. Entenem que hem de tenir clar també en aquesta qüestió que venim d'on venim. Venim de dos governs que no es parlaven, govern de la Generalitat i govern de l'Estat, que durant molts anys no s'han parlat, han viscut en una situació de conflicte i ara, des d'aquest govern liderat per Pedro Sánchez, aquesta situació i aquestes dinàmiques han canviat, s'ha obert el diàleg entre aquests dos espais de l'administració i ha estat possible això, no? Doncs en un temps bastant rècord, la veritat, poder dissenyar i començar a executar aquest pla de millora de Rodalies. Que ja dic, sempre aquestes infraestructures costa veure's el resultat, perquè no és immediat. Però jo estic segura que en el proper mandat la ciutadania, els passatgers, ho començarem a notar. Però estem parlant de Rodalies que la Generalitat vol que es traspassin. A on estem? Per millorar o per acabar traspassant? Per què apostaria sí. el PSC? Ara mateix per millorar. Ara mateix per posar la infraestructura al dia, perquè aquestes infraestructures ferroviàries puguin cobrir la demanda que es genera. Hem de tenir present també que hem d'avançar, no? amb els reptes que tenim en relació al canvi climàtic, hem de ser capaços de que el transport públic pugui ser més atractiu i més competitiu, i és una necessitat per salut, pels compromisos que tenim també a nivell internacional, hem de complir. Per tant, ara mateix és prioritari posar aquestes infraestructures al nivell que la ciutadania i que les empreses necessiten, perquè també hi ha una part d'inversió que té molt a veure amb el transport de mercaderies. I a partir d'aquí, doncs nosaltres, ja ho ha vist tothom, nosaltres jo crec que som el partit del diàleg i per suposat sempre oberts a continuar aquest diàleg amb la Generalitat i a continuar avançant en el que sigui necessari i el que des del territori es demani. Ara m'ho ha posat molt bé, quan ha parlat de diàleg. Taula de diàleg sí o no? Evidentment, sí. Sí. I per decidir què? Per decidir els temes que puguin anar sorgint. Per exemple, aquest pla de Rodalies surt també d'aquesta taula de diàleg, no? A vegades el que hem vist als mitjans de comunicació, evidentment, no? Són les fotos de quan s'han produït les reunions més simbòliques, diguéssim, no? Però el que és molt important del que s'ha obert amb aquesta taula de diàleg són aquestes converses bilaterals, no? entre departaments de les diferents administracions que han permès avançar en aquest desplegament, per exemple, d'infraestructures. No? Ara, un bon exemple que hi ha en aquest sentit. No? S'ha aprovat el traspàs d'una partida econòmica a la Generalitat perquè pugui executar tot el que és les noves sortides que ha de tenir l'AP7. Això és gràcies a aquest diàleg. Sense aquest diàleg no seria possible. Per tant, evidentment, s'ha de continuar avançant i entomar, doncs, amb decisió i amb valentia també els temes que puguin sorgir, això sí, sempre ho hem dit, dins del marc de la Constitució, per part del Partit Socialista. I això vol dir que algun dia pot arribar una consulta com alguns partits demanen? Ja li dic, sempre dins del marc de la Constitució. I en aquesta taula de diàleg es pot parlar també de
noves fórmules de finançament o això tampoc no entra en els plans del PSC? Doncs bé, des del Partit Socialista som molt conscients, tant des de Catalunya com des d'altres zones, som molt conscients de que realment aquest país té un problema de finançament vers a les autonomies. I això sí que és veritat que és un tema que en aquest proper mandat, que esperem que sigui una mica més tranquil, no? Que ja no tinguem pandèmies, que la guerra d'Ucraïna doncs, pugui anar prenent altres camins i que no tinguem més sorpreses com les que hem passat aquests 4 anys, no? Amb aquests escenaris de tanta incertesa, es puguin abordar temes com aquest, que és veritat, són fonamentals per Catalunya i per altres autonomies, perquè és cert, tots podem ser conscients, que les autonomies desenvolupem, no? I som responsables d'una sèrie de competències per les que el sistema de finançament no ho havia previst en el volum que és necessari, no? Per tant, sí, des del Partit Socialista totalment oberts a buscar noves fórmules per millorar aquest finançament. Clar que sí. Ara em deia que potser vindran uns anys tranquils i estava parlant de la relació de l'administració de l'Estat amb les autonomies, però tant com ha quedat el mapa dels governs autònoms, si vostès tornen a governar, no sé si estaran molt tranquils. No ho sé, té vostè raó en aquest sentit. Jo em referia tranquil a que no hi hagi sustos, no? aquestes situacions tan imprevistes, no? com va ser la pandèmia. I amb això sí que m'agradaria igualment remarcar, no? Que clar, venim de 4 anys que han estat extraordinaris en el sentit de que aquest govern s'ha hagut d'afrontar coses que ningú havia vist mai. I tot i així ha tingut la capacitat d'aprovar més de 200 lleis, d'aprovar moltíssimes mesures que han millorat les condicions de vida de la ciutadania, que han millorat les condicions també de treball per a les persones treballadores, però també per la competitivitat de les empreses en molts sentits. Jo sempre ho dic aquests dies, no? I bueno, jo crec que molts companys ho diem, si aquest govern ha estat capaç de fer tot això pensant en les persones en aquest context, bueno, què podem arribar a fer en un context que sí, és veritat, ara hi ha moltes autonomies governades pel PP amb Vox especialment, però això entra dins de les dinàmiques habituals de la política, no? La política és poder negociar i és poder arribar a acords, consensuar sempre en benefici de l'interès general, i això ja és lo normal, no? Estàvem parlant de finançament i ens hem anat perquè jo li he fet el comentari que li he fet. Aquest finançament, creu vostè que ha de ser més allò que s'ha anomenat el cafè per a tots, o pot ser finançaments asimètrics tenint en compte peculiaritats diverses dels diversos territoris, diguem-ho així? Jo crec que ara mateix no estic jo ara en condicions de respondre aquesta pregunta o de comprometre'm en un sentit o en un altre. Li demano el seu parer, com a candidat al seu parer. Sí, sí, sí. A veure, jo crec que el que dic, nosaltres al final, o sigui, som el Partit dels Socialistes, si una cosa portem al nostre ADN és el diàleg i la voluntat sempre d'arribar a consensos, no? Llavors, a partir d'aquí, ja dic, la política és negociar, la política és avançar a partir d'acords, i el que es posi a sobre de la taula s'haurà de treballar, s'haurà de valorar i s'haurà d'arribar a les solucions amb que tothom se pugui sentir més còmode, també. S'està a l'espera de la presentació de l'anomenat Pla de Protecció del Delta per part del Ministeri. Quines creu que haurien de ser les característiques d'aquest pla? O quines creu el PSC? A on hauria de posar l'accent aquest pla? Doncs, evidentment, en tot el que tingui a veure amb la conservació, no, d'aquest bé tan preuat, que aquest bé natural, no? tan preuat que tenim. Ara mateix, per exemple, ja fora del pla, diguéssim, ja s'estan executant una sèrie d'obres preventives, no? per aconseguir que el Delta de l'Ebre pugui ser més resistent als temporals. I en aquest sentit, no? el pla de protecció ens ha de portar, doncs, igual a poder
fer més accions preventives que reactives, treballar-ho molt bé en aquest sentit, a partir dels consensos, i facilitar també que hi hagi un equilibri entre l'activitat econòmica que es genera al voltant del Delta de l'Ebre, no? Tot el que pugui ser el sector de l'agricultura, al sector turístic mateix, això genera aquest equilibri entre el que és la conservació d'aquest patrimoni natural que tenim i el desenvolupament i el creixement econòmic. Uh-huh. Estem parlant de les comarques que d'alguna manera toquen més el delta de l'Ebre. Si anem una miqueta més cap al nord, la Ribera d'Ebre preocupa el dia que tanquem les nuclears, no? Què passarà, bàsicament, amb la Ribera d'Ebre. Creu vostè que l'administració de l'Estat s'hi hauria de posar també aquí per donar solucions? Clar, evidentment, en aquests territoris, no, que sí que és veritat que es veuran molt, molt afectats, s'hi ha de fer una aposta important. Jo crec que ara també des de la Generalitat, no, des del Parlament, també s'han aprovat aquests fons, no, de transició, que han de ser molt importants. Si a més de la Generalitat, vostè creu, uh-huh, no, que l'administració, en aquest cas central, uh-huh, també hauria de posar alguna cosa, no? Uh-huh. Bé, és molt important ara mateix el que està aprovat, que posi la Generalitat, que a més, en bona mesura, va ser iniciativa del Partit Socialista, que s'hagi millorat, no, el radi d'actuació d'aquests fons de transició. Per la nostra part, el que continuem apostant és que que hi hagi aquesta transició cap a les energies renovables, evidentment, que continuem tenint un pes important, no, en la generació d'energia, però que sigui a partir de fonts d'energies alternatives. I a partir d'aquí, el que dic, nosaltres som els del diàleg i el consens, i si des del territori es considera que l'Estat ha de tenir un paper més actiu, doncs entrarem i ho valorarem, evidentment. Aquests dies s'ha parlat per diverses raons, sobretot per algun tema anecdòtic, fins i tot de les pensions, eh? Uh-huh. De la revalorització de les pensions, i també relacionat amb això tot un seguit de paquets de millores socials. En aquest sentit, les propostes del Partit Socialista van en la direcció d'aquests que s'han posat sobre la taula en aquests darrers 4 anys, o també es vol anar més allà? Uh-huh. En el cas del que han estat les mesures, potser més, que aquests dies en campanya almenys hi hem parlat més... De les pensions, perquè s'ha parlat molt per una entrevista en concret, sí, diguem-ho així. Sí. Clar, en aquest cas, per exemple, pel que fa a les pensions, nosaltres el que proposem és que es blindi, que formi part del text constitucional, que les pensions sempre s'hauran de revaloritzar a partir de tenir en compte l'IPC, per tant, blindar aquesta mesura, no, que ha estat molt important en uns mesos en els que no oblidem que la inflació ha crescut bastant, tot i que ara doncs hem aconseguit ser el segon país de la zona euro, no, amb la inflació més baixa. Per altra banda, pel que té a veure, per exemple, amb la reforma laboral, sinó que és l'increment del salari mínim interprofessional, també aniríem en el mateix camí, no, de blindar via Estatut dels Treballadors que aquest salari mínim sempre hagi de ser, com a mínim, el 60% del salari mig del país, no? Per tant, per una banda, aquests avenços en consolidar les millores que s'han aconseguit, perquè, ja dic, o sigui, al final la nostra proposta per a aquest país és que no fem ni un pas enrere en cap dels drets aconseguits, i que a partir del dia 23 aquests drets es puguin consolidar i es puguin ampliar. Estem acabant ja, senyor Mellado. Vostès ara fa 4 anys van treure 74, números rodons, 74.000 vots, 2 diputats a la circumscripció de Tarragona. Les seves perspectives és anar cap al tercer, entenc? Sí que ho són, i per un motiu molt, molt clar, a banda de que a tots els partits ens agrada millorar resultats, però en aquest cas aquí ens estem jugant 6 escons en aquesta província, i aquests 6 escons... Ara fa 4 anys van ser 2-2-1-1. Sí, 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 sí.
I tots sabem que tots aquests escons poden ser molt decisius, perquè la nit del 23 de juliol aquest país pugui anar-se'n a dormir amb la garantia de que tindrà un govern progressista durant quatre anys més, que és el que necessitem per poder consolidar i ampliar totes aquestes mesures, tots aquests drets que hem aconseguit en aquests anys. Per tant, sí, anem a millorar els resultats, però perquè aquest país ho necessita, perquè Tarragona, Catalunya i Espanya hem de continuar avançant. Per tant, nosaltres demanem que tothom que tingui clar que aquest país ha de continuar avançant, tothom que tingui clar que vol que del 23 de juliol surti un govern progressista que defensi els drets, la convivència i el creixement econòmic, però sempre des de la perspectiva de la justícia social, el 23 voti al Partit dels Socialistes, perquè som la garantia, l'única garantia de que això passarà. Senyora Valle Menado, gràcies per acompanyar-nos avui. Gràcies. I veurem tot això que hem explicat, veurem sí. com s'acaba el dia 23, de totes les aritmètiques que dèiem. No ho sabrem fins al dia 23. Això bueno. Mateix, està tot per fer. Gràcies. I gràcies també a tots vostès per seguir-nos en aquesta darrera entrevista que els hem plantejat aquesta setmana, tant a Tots com Canal Terrassa de l'Ebre. Ens retrobarem diumenge, i allò que dèiem ara amb la candidata del PSC, diumenge ja amb dades sobre la taula i analitzant cap on ens aportaran precisament aquestes dades. Que tinguin molt bon cap de setmana.